Hem començat molt nervioses per la pressió d'una final, però bueno, al final han espavilat, hem aprofitat també els nervis d'elles i al final és que han d'estar orgulloses perquè un 5-4 és que és un resultat molt bo, era un equip molt bo contra el que jugàvem i estic molt orgullosa d'elles, la veritat. Tienen el ADN este de la guerra, que ya lo saben ellas, que son un equipo muy bueno, muy competitivo, los místers son muy buenos y al final, bueno, es una final de Copa Catalunya, está claro que aquí llegan las dos mejores y nos lo han competido todo, de inicio a final. Hem començat bé, després a mitja part com hem afluixat una mica i després a l'última hem afluixat però després hem millorat. La meva família perquè m'han acompanyat a tot el torneig. És clar, volíem guanyar el partit, així que hem seguit treballant però ja ens han començat a atacar i ens hem posat una mica més enrere, però ja hem anat pujant. Vamos a la casa de Arlet a celebrarlo, a dormir todo el equipo y pues haremos una fiesta de pijamas.